algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Benvinguts tots una vegada més al programa. Com saps, sóc Alicia Catalán i és un veritable plaer per a mi compartir aquest espai amb tu. Un bocinet del nostre temps en el qual tractem d'infondre'ns esperança i consol tots els que hem perdut o sabem que perdrem a un ésser estimat. En tots els programes he tractat de fer-vos arribar suggeriments envers la meva experiència de la pèrdua del meu marit. Hem vist com fer la superació d'aquesta experiència. Esperem que amb els consells que us hem donat al costat de la nostra psicòloga, Carol, estigueu en vies de superació i tornada a una vida activa, alegre i, per què no, feliç. Fins ara hem parlat de superació. Crec que ara és el moment de parlar d'esperança, de poder veure tot el que de debò té el futur. Tots tenim o hem tingut preguntes pel que fa a la temuda mort. No sabem què és ni per què ens afecta. Els científics no l'entenen i ni els filòsofs la poden explicar. L'ésser humà estudia i fa recerca per trobar una solució a la malaltia i guanyar la batalla a la mort. Però fem el que fem, al final, tots morim. L'home no pot aturar la mort, ni tan sols amb la ciència. Per deixar de tema alguna cosa, cal comprendre-la i afrontar-la. La mort, segons el diccionari, és, en essència, l'extinció del procés hemodinàmic, per tant, la fi de la vida. Però, per què morim? Els creients confiem en Déu i creiem que ens va crear per a la vida, una vida eterna i feliç. Què va passar llavors? D'on ha sortit la mort? Què té a veure la mort amb un Déu d'amor? Difícil de comprendre, oi? En el programa d'avui anem a tractar de trobar la resposta amb el llibre que m'ha donat més consol que cap altra cosa, la Bíblia. Vull convidar-vos a compartir-ho amb mi, perquè pot donar-vos, a vosaltres, també el mateix consol que m'ha donat a mi. Li he demanat a un bon amic que m'ajudi a presentar-vos aquestes respostes. Es tracta de Daniel Moreno. Ell és llicenciat en Teologia i és pastor d'una església a l'àrea metropolitana de Barcelona. Benvingut, Daniel. Encantat de formar part d'aquest programa. Amb la seva experiència i coneixements, podrà ajudar-nos a trobar respostes envers aquests interrogants. Daniel, com podem definir la mort? Una pregunta difícil de definir, per començar. Realment és tan difícil com misteriosa. Hi ha una profunda necessitat de saber què és la mort, però a la vegada és tot és quelcom pendent de saber realment. Hi ha moltes idees, però sobretot, no sé si t'has fixat, Pilar, que és quelcom que costa molt d'acceptar, fins al punt de que hi ha gent que arriba a dir, escolta, no podem morir. Sigui com sigui, la mort és el més semblant a una paret de totxana. És com una cita ineludible amb la no vida per la qual tots passem. I és quelcom que rebutgem en el més profund del nostre cor. I per què morim? Quin és l'origen de la mort, segons la Bíblia? Clar, aquí està la pregunta del milió, no? Estem en un programa cristià, cristocèntric, i allò que més volem és presentar el model bíblic al respecte. Hi ha moltes preguntes en relació a la mort com a tal. Des del punt de vista evolutiu, la mort forma part de la vida. Llavors, depèn de quina sigui la teva referència, escollirem una cosa o una altra. La Bíblia diu, amb claredat, des del principi fins al final, afirma que la vida era la proposta i el projecte original de Jesús, de Déu.
La mort és aquest ésser estrany, fruit de la decisió de l'ésser humà. I a partir d'aquí, degut al pecat, degut a aquesta barrera interposada entre Déu i l'home, tot va començar a distorsionar-se, però precisament el pla de salvació és la tornada a la vida aquesta en abundància, a la vida sense límits, a la vida eterna. Daniel, segur que més d'un oient es pregunta en aquest moment per què Déu Totpoderós, que suposa que és bo i amant, permet l'existència d'una cosa tan terrible com la mort. És realment, Pilar, és la pregunta del milió, eh? És una pregunta complexa perquè moltes vegades es qüestiona el caràcter de Déu precisament per això. Des del primer minut, si mires els tres primers capítols de la Bíblia, te n'adonaràs de que, evidentment, la decisió de l'ésser humà, a pesar de l'advertència de Déu, va causar la mort. Però des del primer moment Jesús ja va proposar una solució. En realitat aquesta solució era eterna. Des del primer moment Jesús ja va anticipar que vindria a passar per l'experiència de la mort eterna perquè nosaltres puguem tindre vida, vida eterna. A partir d'aquí, clar, mentrestant vivim en allò més semblant a un camp de guerra i mentrestant Déu en aquesta lluita ens proposa que tinguem fe encara que potser no entenguem totes les respostes a les coses que estan passant en aquest món, però a pesar d'això podem confiar esperant la redempció. És com un camp de guerra, no? Hi ha moltes coses que no s'entenen, però podem confiar plenament. Déu ho sap tot. Ja sabia que anava a existir el pecat i la mort, fins i tot abans de crear-nos. Això vol dir que estàvem predestinats a morir. Existeix la predestinació? Per què és important entendre bé aquest concepte? Doncs és una molt bona pregunta, perquè moltes vegades ens passa que les paraules amb el temps canvien de significat i costa trobar una paraula equivalent per al vocabulari contemporani d'avui dia. La idea és que actualment nosaltres entenem la predestinació com la idea d'una sort ineludible determinada davant mà. I nosaltres tenim un text bíblic que ens aclareix d'una forma diàfana què significa, quina és la veritable predestinació. No es tracta de qui és predestinat, sinó bíblicament es tracta de per a què som predestinats. I m'agrada molt com Romans, al capítol 8, versets 29 i 30, ho defineix, diu, perquè ell, que els coneixia des de sempre, els ha predestinat a ser imatge del seu fill. Predestinats a ser imatge del seu fill, que així ha estat el primer d'una multitud de germans. I el que havia destinat també els ha cridat. I els que ha cridat també els ha fet justos i els que ha fet justos també els ha glorificat. És a dir, veritablement aquí es manifesta clarament quin és el camí que Déu ens proposa. El preconeixement diví no condiciona la llibertat humana que Déu fa a cadascun dels éssers humans. Daniel, per què la Bíblia és la millor que pot contestar totes les preguntes relatives a la mort? Perquè la Bíblia està escrita per un Déu que és l'autor de la vida. Un Déu que ens ajuda a entendre el conflicte des del principi fins al final. I un Déu que, a més, és com el fabricant, sap perfectament què és allò que més convé. M'agrada molt, sobretot, recordar el fet de que no només Déu ens ha creat, sinó que ens ha salvat. I m'agradaria deixar-vos amb aquesta garantia que trobem a través de Crist. I m'agradaria mencionar precisament Primera de Pere, al capítol 1, al versets del 3 al 5, que crec que ens resumeix l'essència de per què la Bíblia i l'autor de la Bíblia són confiables. Diu clarament, beneït sigui el Déu i Pare del nostre Senyor Jesucrist, que pel seu gran amor ens ha engendrat de nou gràcies a la resurrecció de Jesucrist d'entre els morts. Ell ha volgut que tinguéssiu una esperança viva i que posseïssiu una heretat incorruptible, indestructible, immarcessible, reservada dalt al cel per a vosaltres, que ara, en virtut de la fe, sou defensats pel poder de Déu. És a dir, Jesús ens proposa que coneguem quin és el marc en el qual es produeix la nostra salvació. Ell ha tingut la iniciativa de donar a conèixer aquesta salvació i ens proposa precisament que confiem. Per això crec que la Bíblia, com aquesta gran carta d'amor, és confiable
i és realment val la pena prendre-li la paraula. Daniel, em sembla molt interessant tot això que ens estàs explicant i em queden moltíssimes preguntes al tinter. Què et sembla si ens emplacem en un proper programa i continuem amb el tema? Doncs molt bona idea, molt de gust. Segle rere segle, la mort ha estat envoltada de misteri. No ens agrada parlar d'ella, no ens interessa saber d'ella, però és el fenomen més temut i més fosc de la vida de l'ésser humà. Tan sols hem donat avui unes pinzellades sobre la seva essència. En el proper programa esbrinarem una mica més envers els seus secrets i veurem que de debò hi ha una esperança. Hi ha vida després de la mort i un dia, no molt llunyà, tornarem a abraçar els nostres éssers estimats. Mentrestant, recorda, no deixis de ser amable amb tu. No podem desmaiar, no et rendeixis. Després de la nit hi ha sempre una bella albada. No tanquis els ulls, no t'enfonsis o no podràs gaudir-ho. Ens veiem en el proper programa, amics. I penseu que sempre el sol tornarà a sortir. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.